Auxili! Les instal·lacions esportives municipals acullen des d'aquest dimarts 19 de març el curs de socorrisme en instal·lacions aquàtiques, una formació que imparteix el Consell Esportiu del Baix Camp i que està subvencionada pel Servei d'Ocupació de Catalunya després d'aconseguir el certificat com a entitat homologada. Ens vam decidir per l'Hospitalet i Vandellòs, baixa, perquè per dos motius, bàsicament. Una, per la predisposició que sempre ha tingut l'Ajuntament de Vandellòs amb el Consell Esportiu del Baix Camp, pel que sigui, i, o sigui, quan dic pel que sigui, vull dir per quan tenim necessitats nantes, o sigui, bé sigui per deixar-nos la piscina, bé sigui pel camp de futbol, bé sigui per un pavelló, i encara perquè les instal·lacions d'aquí d'Hospitalet tenen dues virtuts, una que són noves pràcticament, amb tot el que això comporta, i que estan molt juntes una de l'altra. Pots anar a peu des del pavelló a l'Anticàster, on hi ha les aules, i pots anar a peu a les sales, etc. Vull dir, et pots moure sense haver d'agafar el cotxe, i això és un dels requisits que valora molt positivament el Departament de Treball, que és qui subvenciona aquests cursos. Es tracta d'un curs de 480 hores entre classes teòriques i pràctiques que es durà a terme fins al proper 7 de juny. Els interessats poden encara escriure's fins a finals de març i tenen com a únic requisit estar en situació d'atur. Aquests cursos, la persona que acaba el curs, perquè no hi ha exàmens, en aquest curs el que s'ha de fer és assistir a classe, no hi ha qualificació des del punt de vista d'una avaluació, la persona que l'acabi tindrà el títol de socorrista i pot treballar en qualsevol lloc de l'Estat, amb aquest títol podrà treballar. I a més a Catalunya es dona la circumstància que automàticament que eren inscrits en el registre d'esports de la Generalitat, en el famós ROPEC, i és un requisit que ja no han de tramitar, sinó que surt automàticament. El gerent del Consell Esportiu del Baix Camp, Joan Bartolí, i la regidora d'Esports, Cristina Borràs, han donat el tret de sortida del curs aquest dimarts als 10 alumnes que han assistit a les primeres classes de primers auxilis. Els volem donar les gràcies per l'aposta que han fet amb nosaltres, amb les nostres instal·lacions i amb el nostre municipi, per d'alguna manera portar gent cap aquí per poder formar-se amb el tema del socorrisme, perquè doncs, nosaltres aquí, entre les piscines i les platges, som un municipi on necessitem també tenir-ne, i bueno, és una oportunitat bona pels nostres joves o no tan joves, perquè al fi i al cap no et posin una edat límit perquè et puguis dedicar a socorrisme, però sí que és una oportunitat perquè ens vinguin d'altres municipis també cap aquí i no sempre haver-se de desplaçar la nostra gent a Reus o a Tarragona a formar-se, sinó que poden vindre aquí. Després d'aquest curs està previst que el municipi aculli també properament un curs sobre activitats dirigides en suport musical, així com més cursos sobre socorrisme aquàtic. No vas? No vas.